bona nit, després del debat nacional que va celebrar la CUP i Manresa, veiem la reacció de la CUP Cardedeu. Sí, perquè la CUP no està posant sobre la taula tot el seu programa polític. Farem balanç del gran recapte del mes, que es manté en la mateixa mitjana que l'any passat, a diferència d'altres poblacions. En total, a Cardedeu s'han recaptat unes 10 tones de menjar. I també veurem com els membres de l'Escallot van presentar dissabte al matí els grups de música que tocaran en la 12a edició del Tastautors. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. La CUP es referma en el debat nacional celebrat ahir a Manresa. Militants i simpatitzants de la formació han votat a favor de trobar una alternativa a Artur Mas. Això sí, volen continuar negociant amb Junts pel Sí. Veiem les primeres reaccions dels socis de govern a Cardedeu, la CUP i Esquerra Republicana. Després d'un llarg debat nacional a Manresa, la CUP va reforçar la posició de continuar buscant un acord amb Junts pel Sí. Aquest ha d'incloure mesures del pla de xoc social, de ruptura i de procés constituent amb un president que no sigui Artur Mas. La pilota està a la taula de Junts pel Sí. Entenem que Junts pel Sí s'hauria de moure i proposar una figura de consens com a president, que és el que està demanant la CUP. I el que entenem que també estaria bé que Junts pel Sí consultés a les seves bases. Des d'Esquerra Republicana s'admet que els hi sap greu els resultats d'ahir i també que s'hagi avançat tan poc des de les eleccions. És cert que escoltes companys de la CUP i que en moments d'aquests radicalismes es posen molt estupendos i també veus a Convergents que recorden èpoques en què no eren independentistes. No? Llavors hi ha un moment en què penses això no pot anar bé o no anirà bé. La tristesa és aquesta i a veure com ens en sortim tots plegats. Això que s'està venent que la CUP que no està cedint, etc., no és així, perquè la CUP no està posant sobre la taula tot el seu programa polític, sinó que està assegurant que els mínims estiguin en el pla de xoc. Sigui com sigui, les dinàmiques de l'Ajuntament de Cardedeu són alienes a les relacions de Junts pel Sí i la CUP i, per tant, no afectarà l'acord de govern entre els d'Esquerra i els cupaires. Dijous passat es va celebrar a l'Ajuntament de Cardedeu l'última sessió ordinària del ple del 2015. Entre altres propostes, es va aprovar definitivament el reglament per sancionar els habitatges buits. L'última sessió de l'any del ple ordinari de l'Ajuntament de Cardedeu aprova definitivament l'ordenança reguladora de verificació dels pisos buits. Bàsicament, es pauta el procediment de comprovació d'uns 600 habitatges desocupats i s'establiran sancions als qui no s'hi acullin. El que tenim sobre la taula és pensar conjuntament amb aquests propietaris doncs, algunes coses que els puguin ser prou incentivadores, els ajuts a la rehabilitació o assegurances de cobrament, qüestions d'aquesta mena que puguin fer doncs, que els propietaris que tenen habitatges buits tinguin ganes de mobilitzar-los més enllà de la por a ser sancionats. En una primera versió d'aquesta ordenança es proposava sancionar únicament entitats financeres, però ara també s'inclouen particulars, punt en el qual es mostren molt crítics del Partit Popular, Gent pel Canvi, PSC i Convergència. Jo crec que aquest punt ja està passant a ser el monotema i el culebron del principi d'aquest mandat. No se'ls pot sotmetre a aquesta gent, perquè en el fons els estem tirant els lleons com a les entitats bancàries. Jo penso que hi ha una diferència important entre el que és una entitat i el que és un particular. Que hi ha molts defectes de forma i de fons, de tot tipus, i que tot això s'ha portat fatal, i jo ja avanço que nosaltres com a grup municipal presentarem un recurs contenciós administratiu. Actuar sobre aquells pisos de particulars de la persona que guarda el pis pel seu fill o per la seva àvia, jo crec que amb això no solucionem el problema de l'habitatge a Cardedeu. Els privats, si es vol fer un incentiu perquè puguin llogar les seves vivendes, donar-los ajudes, això es pot fer igualment, no cal fer-los una ordenança fer com els bancs i com les empreses, no té sentit. No? Durant la sessió també es van aprovar altres propostes com la gestió del padró municipal que actualitza les dades de 17.979 habitants o la modificació pressupostària pel que fa a la transferència de crèdit, el suplement i el crèdit extraordinari. Parlem ara del gran recapte d'aliments que es va celebrar divendres i dissabte passat. Veiem com començava aquesta jornada el divendres al matí a primera hora. A
mig matí algunes caixes del gran recapte encara estaven pràcticament buides. De mica en mica per això s'han anat omplint sobretot amb brics de llet i paquets d'arròs. M'agrada contribuir, pot ser que un altre hi entoqui a mi. Però no tothom dona aliments al gran recapte. Alguns expliquen que no ho fan perquè a ells mateixos ja els costa arribar a fi de mes. ¿Por qué no puedo? Simplemente no puedo. Y a veces no llego a fin de mes. A veces no, casi nunca. A Cardedeu hi ha 5 punts de recollida de productes i uns 120 voluntaris que contribueixen al recapte d'aliments, que es pretén que sigui similar al de l'any passat, quan es van superar els 4.000 quilos de menjar. Un cop finalitzat el gran recapte, és el moment de fer-ne balanç. Cardedeu ha aconseguit recollir la mateixa quantitat d'aliments que l'any passat, tot i que altres poblacions del Vallès han notat disminucions en les donacions. Les dades no són definitives, però es calcula que a Cardedeu s'han recaptat més de 10 tones d'aliments. A Cardedeu s'han recollit més de 20 caixes entre els 6 supermercats recaptadors d'aliments. El balanç és positiu, tot i el descens de famílies que poden ajudar i l'augment de les necessitades. Sabem que, per dades del Banc d'Aliments, sabem que aquest any a tot el Vallès estan en un 25% menys que el que es va fer l'any passat. Tot i així, que a Cardedeu, sorprenentment, estem en la mateixa mitjana. Molt bons resultats, com tots els altres centres de Cardedeu. Aquí, concretament, a hores d'ara ja anem per la sisena, probablement acabarem amb 7 caixes. Han participat uns 125 voluntaris, que s'han trobat persones molt involucrades a la iniciativa solidària i d'altres que els agradaria però no s'ho poden permetre. Cada cop més et trobes en què dones la bossa i et diuen m'encantaria, però és que jo sóc la persona a qui li donareu. Càritas Cardedeu és l'organització que fa d'enllaç entre el Banc d'Aliments i els supermercats. Ara la feina serà traslladar les banyeres dels magatzems, buidar-les, fer lots i repartir-los. Una de les maneres per combatre la violència de gènere passa per la sensibilització i la prevenció. La clau és educar els més petits per saber detectar les relacions abusives i de violència que moltes vegades passen desapercebudes. El treball per evitar la socialització de la violència s'ha de fer des de tots els àmbits de desenvolupament de les persones, és a dir, des de la seva infantesa i també durant l'edat adulta. És important que els nens des de petits entenguin què és la violència i quines formes pot prendre aquesta violència. Que entenguin que no només la violència física és violència, sinó que hi ha molts altres tipus i que són igual o més perillosos. I és que un dels problemes de la societat són els estereotips sexistes que alimenten la violència de gènere. Hi ha un problema de base, no? De tots uns estereotips masclistes i tota una cultura del masclisme que està molt arrelada i que, com dèiem abans, amb la prevenció, mica en mica pot arribar a canviar. Però no hem d'oblidar que la feina es fa cada dia. En aquest sentit, es preveu augmentar el suport a l'educació per atendre i prevenir la violència. La maté porque era mía. Así nomás, como si fuera cosa de sentido común y justo de toda justicia, el derecho de propiedad privada que hace al hombre dueño de la mujer. Pero ninguno, ni el más macho de los supermachos, tiene la valentía de confesar, la maté por miedo. Lluc Castells, fill dels escenògrafs Germans Castells de Cardedeu, va rebre dilluns un premi Butaca com a millor escenografia per l'obra El curiós incident del gos a mitjanit, una obra dirigida per Julio Manrique. Els Butaca són considerats els premis teatrals més democràtics, ja que les votacions les fan els espectadors. El curiós incident del gos a mitjanit, Lluc Castells. Lluc Castells no va poder recollir el premi i en el seu lloc ho va fer Julio Manrique, el director de l'espectacle que li ha merescut el guardó. Moltes gràcies de part seva. Els espais en això del teatre són molt importants, molt importants. I en aquest cas l'espai ens va donar, en fi, una pista per seguir la trajectòria del Christopher, el protagonista de la nostra història, i per fer-lo viatjar, intentar que la gent viatgés amb ell i es deixés arrossegar per la seva fabulosa peripècia. A l'obra El curiós incident del gos a mitjanit, Lluc Castells ha fet una proposta minimalista i dinàmica, una de les obres d'èxit d'aquesta temporada de teatre i que es tornarà a representar els mesos de maig i juny al Teatre Lliure de Barcelona. Pilar Hors ha estat l'encarregada de dissenyar el cartell del
Tastautors 2016. En un acte davant la llibreria Compàs, els membres de l'Escallot van presentar dissabte al matí quins grups tocaran en la 12a edició del cicle. A més, durant el mateix acte, hi van tocar artistes locals i es va presentar també l'Off Tastautors. Un vermut amb música en directe, així es va fer la presentació del Tastautors 2016. Tres músics cardedeuencs, en Roger, en Salagrau i en Ferran Tosquelles, van ser els encarregats de posar la part musical al matí de dissabte. Jo d'aquesta edició destacaria, per començar, la presentació que hem fet avui, aquesta presentació vermut, que també ha incorporat uns cantautors cardedeuencs, i llavors tenim, jo penso que aquest any la programació és molt variada en quant a procedència dels músics, i també que tenim un off contundent abans de l'off Tastautors abans de començar el cicle, i que també aquest any incorporem un taller de compondre cançons. Pol Cruell, Seri Maraster, Oriol Barri i Eric Vinaixa seran els protagonistes de l'off Tastautors que es farà al Bar Tarambana, un off que començarà el 12 de desembre i que donarà pas al Tastautors que es farà el mes de gener a la Sala Sarau i al Centre Cultural. Vindran 6 propostes diferents que venen d'arreu dels Països Catalans. El primer dia vindrà la Lídia Sanz, que és una noia de la Vall d'Aran, que ens cantarà amb occità, i Vercel, que venen del COI, del País Valencià. El segon dia vindrà Setembre, que són un grup granollerí, i Ovidi al Cub, que és una proposta d'homenatge i de tribut a l'Ovidi Montlló. I el tercer dia acabarem amb en Marc Parrot i amb el David Caravent. Sempre mirem de tenir com un barem que tingui relació amb la procedència, volem que es pugui mostrar doncs, la diversitat d'arreu dels Països Catalans, també el fet de que hi hagi proporció entre veus femenines i veus masculines, i una mica també això que dèiem, la diversitat d'estils. Sí que vam començar com un cicle de cantautors, però ara també diguéssim que el perfil musical del país ha anat canviant i llavors també vas incorporant noves propostes. Com sempre, el Tastautors ens descobrirà noves formacions i propostes ben interessants. La proposta que jo penso que pot ser més interessant que pot donar més la sorpresa en aquest sentit és la Lídia Sanz, perquè és una noia molt jove, però té una veu molt potent i molt especial, i jo penso que podem quedar molt sorpresos i que la sentirem, que la veurem més endavant a grans espectacles. El Centre Cultural va fer un viatge en el temps i va convertir l'escenari en una fàbrica tèxtil dels anys 40. L'obra ha estat produïda pel grup Art Escena Social. En aquest cas, la companyia convida els espectadors a reflexionar sobre el paper de les dones en l'àmbit laboral. Diumenge passat va tenir lloc l'espectacle Soroll de Telers al Centre Cultural de Cardedeu, una obra organitzada per Art Escena Social que forma part d'un cicle d'activitats anomenat Estira el Fil, elaborat per la pròpia entitat. Unes activitats que es desenvoluparan al poble del 27 de novembre al 13 de desembre. L'obra està inspirada en el llibre Silenci dels Telers d'Assumpta Montellà, així com també amb la recerca Filant Prim, on s'exposa la memòria oral de les dones treballadores de la indústria tèxtil de la nostra vila. Gràcies a tota la informació trobada, Tassena va tenir la idea de portar aquesta temàtica als escenaris. A veure, aquesta obra forma part d'un projecte que volíem dur a terme després de l'espectacle que vam fer ara ja fa 3 anys de Reexistir, que era una mica a través de la crisi, veure el treball, com estava ara mateix, les dificultats que es tenien. Llavors volíem fer com una profundir sobre la dona treballadora. Soroll de Telers és una de les moltes activitats que han resultat del treball dut a terme dins el projecte Teixidores, un conjunt de propostes culturals que recullen les vivències i la memòria històrica de la nostra vila relacionades amb el ram del tèxtil. Una proposta que està tenint molt bon acolliment per part del públic que convida a reflexionar sobre el paper de la dona i la dignitat del treball en la societat actual. Aquest dijous, el Gurrusukis Team marxa al Marroc per competir a la Maroc Challenge. És per això que avui hem convidat el Didac Soto, membre del Gurrusukis Team. Bona nit, Didac. Bona nit. Fa un any quan vau decidir implicar-vos en aquesta Maroc Challenge, no? Una mica com va anar aquesta decisió? Bé, això va ser una nit fent un sopar amb el Marc. Els dos som aficionats al món del 4x4, els dos teníem el mateix cotxe, i vam descobrir aquesta competició a través d'uns amics. Vam començar a revisar ja
com era, quines necessitats havíem de complir per poder fer aquesta competició, quin era el pressupost que es tenia que tenir i tot. I res, vam crear el Burro Suquis, en honor al nom que ens deien tots els amics, que ens deien que érem uns burros. Llavors vam crear aquest equip, vam començar a buscar una mica de patrocini, una mica de gent que ens pogués ajudar, que ens pogués aconsellar com era tot. I al cap d'un parell o tres de setmanes que vam veure que ho teníem tot lligat, és quan vam decidir realment apuntar-nos. I competiu amb un cotxe, per això, una mica especial, no? Té més de 25 anys, de fet, tinc entès que és el cotxe més antic de la competició. Quines han estat les dificultats per posar-lo a punt? La dificultat més gran que ha estat és que, evidentment, totes les peces de desgast del cotxe havien de ser canviades, des dels kits de suspensió, passant per peces de motor essencials, com podien ser embrague, la refrigeració, corretges, tot això ha tingut que ser canviat i tot el que hem pogut també ha estat agafat amb material de qualitat o de nivell de competició perquè ens aguanti. És cert, el cotxe té actualment 27 anys, amb 216.000 quilòmetres a sobre, però era el cotxe que els dos teníem, era el cotxe que ens feia il·lusió i és el que volem que ens porti a poder acabar aquesta Marroc. M'has parlat també que a nivell de patrocinadors, com us ha anat durant aquest any? Com ho heu finançat aquest projecte? Us heu trobat amb dificultats en algun moment? O heu tingut sempre bastant clar? Hem tingut bastant clar com havia de ser. Des del moment en què ens vam apuntar i vam decidir que ho tiraríem endavant, vam tenir clar que havíem de buscar el màxim de finançament o de recolzament possible. Gràcies a les cartes de suport que hem signat tant amb l'Ajuntament de Cardedeu, l'Ajuntament de Cànoves i Samalús i l'Ajuntament de Llinars, doncs ens ha aconseguit obrir moltes portes. Sempre ho expliquem, no era un projecte que els patrocinadors haguessin de financiar econòmicament. De fet, de la llista de patrocinadors que tenim, ben pocs han sigut els que directament han financiat econòmicament, sinó sempre ha sigut doncs cedint peces, regalant kits de material, com per exemple el mecànic, que ha posat totes les hores de taller gratuïtes i les ha ficat ell de la seva butxaca. Han sigut col·laboracions de moltes empreses o de particulars que ens han fet arribar en aquest punt. Una mica entre tots per fer-ho, no? Sí, aquesta era una mica la idea. Encareu ja la recta final abans de marxar dijous. Com afronteu aquests últims moments? Quins són els principals dubtes, neguits que teniu? Bé, un dels principals dubtes que teníem, i vam rebre la informació aquest mateix dissabte de matinada, era el recorregut. L'organització t'explica més o menys per on passaràs i més o menys quins quilòmetres faràs, però realment no ho saps fins que reps els tracks de la competició, els waypoints obligatoris de passar, i el go-book, que diuen que és on realment queda tot reflectit quins són els perills, on tenim els rius, on podem trobar neu, on podem trobar sorra, on podem trobar fang. Ara mateix jo crec que la situació tant del mar com meva no és pas una situació de nervis, perquè el projecte està fet, el cotxe està acabat i està tot preparat per marxar, sinó de neguit i de ganes de poder estar ja al Marroc i de poder demostrar que el projecte el tirarem endavant i que intentarem acabar com puguem la competició. Per on us portarà la Marroc Challenge? La Marroc Challenge ens portarà a la competició en si des de Nador, que és on s'inicia la primera etapa. Fins on està situat? Al nord? Al nord. Nador és al nord del Marroc. Llavors, la primera etapa és una etapa de 450 quilòmetres, gairebé, en què baixem directament cap al sud de Marroc, perquè és on comencen realment les pistes. De fet, la primera etapa, ahir ho revisàvem, teníem només 170 quilòmetres de sorra o de fora de la carretera per 290 llargs d'asfalt. Llavors ja són les etapes 3, 4, 5 i 6 les que realment es fan per la zona del sud del Marroc, la zona dels berbers, Merzouga i tota aquella zona, que és on realment començarem a trepitjar desert, a creuar rius. Ens podem trobar neu, ens han comunicat que podem trobar neu i que també hi ha etapes que es poden suspendre o modificar el recorregut per problemes de neu.
A més, tinc entès que en tot aquest projecte, el Borrassoquístim fa també una aportació de material escolar, no? Com va sorgir aquesta iniciativa? Això sorgeix directament de l'organització. De fet, el RAID, nosaltres sempre ho expliquem, és un RAID benèfic i gran part de la recaudació del RAID va parar a una ONG d'allà al Marroc. Llavors, una de les aportacions que fan tots els equips participants és material escolar per la ONG que anem al Marroc. Això es fa a la penúltima etapa, que és una de les més curtes. Al dematí es dedica a entregar el material a la ONG. Un cop torneu de la Marroc Challenge, teniu altres projectes? Heu pensat nous reptes? Bueno, això és una mica en primícia, diguem-ne, no? La primera vegada poder que ho diem així una mica en públic. Quan tornem del Marroc, el primer que farem és descansar, ben bé un parell de setmanes, que això ens toca, però tenim en ment un segon projecte i, de fet, ja tenim el vehicle comprat a casa, que és un altre raid solidari, també, el mes de primera setmana de març, que es diu la Panda Raid, i participarem també amb un Seat Marbella, o un Panda dels antics. Tota la competició va amb el mateix cotxe. I bé, intentarem, ara començarem a moure també un altre cop tema patrocinadors. El temps és més just, només tenim 3 mesos, però intentarem també participar en aquesta. Bueno, de moment, molta sort a la Marroc Challenge. Moltes gràcies. Continuarem parlant, si continueu fent aventures i quan torneu, òbviament. Moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. Nosaltres continuem amb la pàgina esportiva, perquè a 2 dies que se celebri el Dia Internacional de les Persones Discapacitades, Cardedeu va celebrar diumenge una jornada d'esport inclusiu. L'empatia va ser la clau de l'èxit per jugar a bàsquet i hoquei en cadira de rodes, tenis taula, vòlei i futbol, entre d'altres esports. Bàsquet i hoquei en cadira de rodes, tenis taula, vòlei i futbol són alguns dels esports que han practicat persones amb discapacitats i persones que no en tenen en aquesta jornada d'esport inclusiu. La idea és veure que tots els nanos junts poden fer esport junts i poden participar de la mateixa activitat. El que volen és que hi participi el màxim de gent possible per tal que es coneguin les problemàtiques tant físiques com intel·lectuals. Per això també s'hi ha apuntat el Club de Futbol Vilassar de Mar, que ha creat una samarreta social. Està considerada com la més social del món, no té marca esportiva, no té marca comercial, té també braille, la lletra de l'Anna Vives, i també un pictograma perquè les persones autistes sàpiguen doncs, que estem jugant a futbol. La samarreta és la meva lletra. Al ritme de batucada, tots han gaudit de la jornada i ho han passat d'allò més bé. Se si puc dir. M'agrada marcar gols, com d'Iniesta. L'Associació d'Amics d'en Biel continuarà promovent iniciatives com aquesta per aconseguir que totes les persones tinguin els mateixos drets i es reconegui la diferència com un valor afegit i no com un problema. Fins aquí l'informatiu d'avui. Ara us deixem amb un nou capítol del programa Petites Batalletes. En aquesta ocasió recordarem com el 1992 va obrir el Mercat Plus, ara amb el nom de Carrefour. Més informació en directe, com sempre, el proper dijous a 2:15 del vespre. Bona nit.